Bueno, s'han trobat pescaixons unes pel·lículetes de... Sembla que són els 4 primers premis de l'any 1976. I així tenim hem buscat a Juane Cortell, que sap de què va la cosa, per a que les comente en directe. Així que anem a fer play. Uau! Què vegem? Uau, recordo aquesta falla perfectament, jo era nano, però en 6 anys ja tenies molta memòria perquè jo he tingut la sort de viure sempre en un taller. I se la fèrem un pare i un tio, Germán Cortell, i recordo que aquesta falla se va fer, si no m'equivoque, en els hangars de l'estació, de l'antiga estació que n'hi ha, on està el pavelló i tot allò, les pistes de futbol. I recordo que això era espectacular, era grandíssima la falla. Recordo veure el taller, el cap del drac era enorme i que assustava quan entraves al taller. Va ser el primer premi, no? Sí, això va ser el primer premi. En aquella època tot se pintava a l'oli, res de pintura plàstica pràcticament, tot a l'oli, tot a pincell, tot a broxa, tot... I les bases carregades. I les bases carregades de figures, les bases totes, que hi havia una altura de base, totes incrustades dins de la falla. Si se fixeu, ara a mi hi ha alguna imatge, així com ara es campen les falles per terra un poc, en aquella època estava tota la falla compacta. I ahí hi havia material de diversos artistes en aquella època d'especial. El cap del drac era del tio Lluna, Vicent Lluna, i ahí hi havia figures de Pepet, de Mollà, espectacular. Era grandíssima. I infantil la recordo també va pegar un col molt gran, perquè en aquella època Heidi s'estirava molt. No, va ser un colpasso, aquesta falla. Va ser espectacular. I recordo també que en aquella època la falla, la comissió ajudava molt. Jo me recordo de Juanito Soler, d'Edu, de Jaume, tota la tropa Issa, ajudant amb un pare allí en el taller. La Pio sempre ha sigut una falla que se tira molt. Mira, i aquest ninot de l'exposició també va eixir en la major, va haver un poc de polèmica, perquè es veu que, com en aquella època se comprava, no com ara que hi ha molta informació, doncs tu anaves, compraves el ninot, i potser el posaves 6 anys o un altre, i no sé què va passar ahir. I es presentaren en la mateixa dos iguals. Issa de Baldoví, segon premi. De la falla Les Dies. Les Dies, espectacular. Ahir vegeu figures de Pepet, vegeu lo de les bases tot compactat. Sí. Espectacular. Això econòmicament seria inviable fer. A veure, avui en dia impossible. Saps? O sigui, ja fem prou suportant els volums que suportem. Era molt bèstia, Baldoví. Baldoví. I aquest any va fer les dues, esta i la major, saps? I va quedar segon i tercer premi. I llavors era l'època del pique entre Dies i Major. Va néixer, inclús... Després ja va entrar Calleja, després ja va entrar... estava un pare amb un tio, Xemàs Cortell, estava Baldoví i estava Calleja, i se creaven unes guerres de l'època bàrbares. I al final, com sempre, el públic era el que eixia guanyant. Això sembla que és el dia de Sant Josep, perquè la falla de Les Dies tenia la tradició de fer la missa de Sant Josep en la capella de les monges. Ah, molt bé. El capellà té el moment de l'eixida de la missa i el dia gran. Era que pesa de Santa Eulàlia. I totes eren coses sempre d'especial. Sempre venien figures i remats que havien eixit l'any anterior en la secció especial de València. Perquè Baldoví, Calleja, Xemàs Cortell, tots sempre carregaven en aquests jocs. Es resolve de pel·lícules familiars, tant la meva germana i Pedro Moreno, que després ha sigut cap de llista en la Creu molts anys. Ahir es veu que encara era de Les Dies. Uau, espectacular. Quina muntonada. I omplia el carrer, Sí, les bases, les falles s'incrustaven en els carrerons. Això era fabulós. Ara t'assomes i no... Ara, el pressupost s'han canviat molt i tal, però bueno. I ahí està Plaça Major, de Baldoví també, material d'especial, el capís era de Mollà, el remat era d'Azpeitia, i superplena per baix. Fixeu-vos i veureu com són escenes i més escenes. Arreu, totes les falles en aquella època tenien 40 o 50 figures. Era fabulós. Torno a insistir que ara és inviable econòmicament. Avui en dia no es podria fer. I m'agrada perquè estava tot integrat en la falla, no com ara que moltes vegades les bases estan separades, exacte, és que tot aislades. això se te minxa molt de terreny. I l'estàtua de los caídos. Sí. Mira que plena està la falla, tu, que barbaritat. I ara crec que ara eixirà el ninot de l'exposició també, que va portar la Major i que va portar Pio, la mateixa. I s'ajuntaren en la mateixa exposició. En la mateixa exposició el mateix any. Ahir va haver algo de polèmica, perquè crec que no averiguaren qui l'havia comprat primer que altre, i al final... Algo no, hi hauria prou. Exacte, se cabretxarien i digué, pues ara la passo i jo dic, pues nosaltres també. No sé qui seria primer o segon, però... Però crec que esta té l'indultat. Pues possiblement guanyaria esta, claro. Crec que m'ha paregut veure que porta el lletrero de ninot indultat. Possiblement, sí.
Damunt d'això, Crítica molt local, crítica internacional, com sempre, però molt vinculat al poble, sempre. El primer Mira, premi no no tinc dubte, tinc correcte. dubte. Veus? sí, pues sí que és cabrejarina, Pues sí. saps? Ja m'ho averiguaré jo exactament això, però sí. Coincidència, el mateix ninot en l'exposició, dos falles que anaren a pel premi. I al final se'l van portar Baldoví, el gran Baldoví. Gran, tinc unes imatges de Baldoví plantant falla que les vull recuperar també. Ha sigut un dels grans. I això són els mestres de tot els que estem ara treballant, que s'han conegut a tots. I esta és la falla de la Constitució, Constitució de Pastor. que entonces encara seria falla José Antonio. Exactament. Encara no s'havia Que canviat el nom també de era la plaça. una animalada de l'època. Veig quina montona. Mare meva. És pastor, Vicent Pastor pare, que va faltar, i el fill que després va continuar fent falles també. I la que montona tu de fumades, de núvols. era curiós per una falla con la Constitució, que era una falla modesta. Bueno, sí, en aquella època, pues, per lo que siga, estaria ahí dalt. Tindré el fallón que s'arrea ahí. Veig. A més, crec que és un quart premi. I això serien pràcticament les quatre, exacte. Després l'altra ja serien ja un poc més xicotigues. Perquè en aquella època, no sé si estava Santa Bàrbara també, no sé, alguna... Santa Bàrbara al Paseo. Passeig, correcte. Crec que Cano ja també estaria, clar. Crec que tinc també algunes imatges d'una falla del Paseo. Veig que barbaritat. I en aquella època tot això a mà, tot dibuixat a mà, saps? O sea, Sí, que no era, i tot cartó i I madera. tot cartó, fusta, vamos, la faena increïble, una faena increïble. Veig. Uau. En una falla com esta se'n fan 4 d'ara. Per supost. I les valles, un piló, arena i dos llistons i una cordeta. I l'arena llau, això de decorar en la xespa i tot el Ara, més. No? Mira, veus? Tot l'oli, ahí està el brillo de l'oli. Era una època fabulosa. L'olor del taller, aquestes coses que han desaparegut. L'hora del taller i l'espectacularitat de la crema. Per supost, això sí que s'ha perdut al 100%. Ara queden estructures, però tot el de més vola. Però tu veies cremar el ninot a poc. Correcte. Pues nada, això és el que tenim per ara. Ja Vinga. anirem furgant pescaixons, a D'acord, veure què més moltes trobem. gràcies.